a la biblioteca, doncs, al voltant d'aquest homenatge. No? La ciutat ha recordat i homenatjat els rubinencs que van formar part de la lleva del Biberó, és a dir, la darrera quinta cridada a files per combatre la batalla de l'Ebre. L'escriptora Gràcia Pérez ha estat la impulsora d'aquest homenatge que ha comptat amb la tasca de l'historiador Eduard Puigventós. La cita ha tingut lloc aquest dissabte a la sala d'actes de la Biblioteca Mestre Martí Tauler, que ha quedat petita. Bueno, pues era algo que llevaba en la cabeza hace muchísimo tiempo, que rendirles un homenaje a los supervivientes de nuestra ciudad, y un día decidí hacerlo y junto con Eduard, bueno, se lo propuse a Eduard en la última paseada que hicimos de mi novela, él aceptó y bueno, hoy es el sueño hecho realidad. Después de mucho esfuerzo, estoy emocionada y todo. Aquests són els set rubinencs nascuts entre el 1920 i 1921, que amb només 17 anys van ser cridats a files per fer front a l'ofensiva de les tropes franquistes sobre Catalunya. L'emoció ha omplert la sala quan s'han recordat episodis de la vida dels excombatents. Eduard me ha ayudado mucho en la labor y después el boca a boca, los medios de comunicación, la gente se ha ido poniendo en contacto conmigo y la verdad es que teníamos 8, uno de ellos ha decidido no participar y con estos 7 no creo que queden más en Rubí. Va a ser un acto que vamos a recordar todos los rubinenses durante mucho tiempo. L'Ajuntament també ha volgut posar de la seva part i s'ha sumat al recordatori. Actes com aquest d'homenatge als combatents de la Quinta del Biberón, perquè estem parlant que ja quasi no hi ha persones que puguin donar el seu testimoni, era important i era important fer-lo de la gent de Rubí que havia participat en aquests fets. I per tant, en la recuperació de la memòria històrica de la nostra ciutat, crec que és un acte important, igual que ara tenim encara la recuperació de la memòria històrica, que és molt pròxima perquè s'estava perdent també, que és la gent que havia participat en les lluites antifranquistes. Bueno, pues aquesta és una miqueta més enrere, però recupera aquesta història personal, història oral, història de la nostra ciutat. Doncs així ha estat com Rubí ha homenatjat els veïns que van lluitar a la Batalla de l'Ebre.